Fem una pausa ara en el debat més polític per entrar en una altra esfera política. Què tal, Blanca? Bon vespre, Blanca bona Llum, nit. com estàs? Molt bé. Finalment, ha costat Finalment. això nostre costat. Però vaja. Ho hem aconseguit. Trobo que ets com a lluny. Bueno, si vols ens apropem més, Sí, no? no, espera, que això està tot mil·limetrat per les cames, però et trobo com a lluny. No, ja ho arreglarem. Ja tornaràs un altre dia, a veure si estàs més a prop. La Blanca Llum Vidal ens presenta avui doble assaig, vaja, dues obres d'assaig. Vas venir l'abril del 22 a presentar-nos La princesa sou vos. Exacte, sí. I ara avui llegir petit, perquè jo encara prendré mal, i un dels 10 manaments, no cometràs adulteri, dins d'aquesta sèrie de 10 manaments. Anem a pams, i enhorabona per la feinada que fas, tot i que sigui llegir petit i no llegir gros, no? Però vaja, és llegir petit i escriure sobre literatura i amor, és un recull d'assajos sobre llibres, sobre autors que tu t'estimes, des de Maurice Blanchot, Víctor Català, passant per la Mercè Rodoreda, Maria Aurelia Capmany, entre molts d'altres. I com dèiem, no cometràs adulteri, forma part d'un decàleg. D'un decàleg, exacte. Amb una mirada més contemporània i responent a problemàtiques actuals. Escolta, en comptes de gran, llegir petit. Per què? Què vol dir llegir petit? Faig només una petita prèvia, ja que deies que havia vingut a presentar La princesa. Crec que és important avui que parlem de dos assajos. M'agradaria fer-me meva la dedicatòria que fa Eva Baltasar a la primera novel·la, que diu «A la poesia, per permetre-ho», diria el mateix, és a dir, dono gràcies a la poesia per permetre d'escriure assaig, perquè vinc d'allà, i d'alguna manera per mi va lligat. Va lligat. Va lligat, sí. Per què llegir petit i no gran? Llegir petit d'entrada és una construcció que no té massa sentit, és a dir, que té un punt de contradictori, és a dir, podem llegir bé, podem llegir malament, podem llegir ràpid, lent, però petit és molt estrany. Això va ser fruit d'una conversa amb el meu fill, que ell em fa tot d'observacions curioses, i de cop i volta em va venir aquesta idea, una mica amb la voluntat de concretar, és a dir, perquè moltes vegades tenia la sensació, sobretot en els discursos acadèmics, que s'intentaven vestir grans discursos i al final els textos eren utilitzats per exemplificar aquests grans discursos en comptes de fer-ho al revés, és a dir, a partir d'un text, i si hem de treure conclusions més generals ja ho farem, i si no, doncs no cal. I era una mica aquest intent de posar la lupa en un lloc. També és un llibre d'absències, malgrat que hi hagi concrecions? És un llibre d'absències, i això és una mica el que explico en el pròleg inicial, perquè evidentment parlo d'uns quants autors i autores que m'estimo profundament, alguns dels quals són directament obsessions i dèries, com ho és Víctor Català o Marguerite Duras, però hi ha grans absències, i una d'elles, per exemple, és Pasolini, és a dir, és molt estrany que el poeta de les cendres no aparegui en aquest llibre, que és una poesia que a mi m'interpel·la especialment pel que fa a la seva idea política i estètica i formal. No hi és. Potser algun dia hi serà. Un altre assaig. Un altre assaig. Al final, llegir també és posicionar-se. Quan tu fas una tria també marques, no? Marques uns gustos, però també... no? Llegir és posicionar-se políticament i èticament, jo crec, i llegir d'una manera o d'una altra. Sí, evidentment. Llegir és una forma de relació amb l'alteritat, en definitiva, és un diàleg, no? Repassem, ni que sigui de manera sintètica, algunes d'aquestes presències. La primera presència explícita és la de Martin Buber, pensador jueu d'origen austríac. Expliques que un mitjà de comunicació li va rebutjar un text perquè no s'atrevien a enfangar-se en el territori que els plantejava ell. Sí, i a més, avui potser aquest text, tenint en compte el que està passant a Gaza, encara és més impressionant. Martin Buber és un pensador del primer sionisme, és un pensador que a més es vincula amb el socialisme, amb l'anarquisme de Landauer, etc., que sempre va bregar per un estat binacional i que, de fet, totes les seves reflexions metafísiques, diguéssim, que tenen a veure amb la relació del jo amb el tu,
es portaven en el nivell pràctic, i és el que a mi m'interessa, no? Ell sempre va denunciar les matances contra la població palestina, etc. No? I curiosament, quan vaig proposar de publicar aquest article en un mitjà que m'estimo molt, que el podríem situar en l'àmbit de l'esquerra, van dir que no s'atrevien pel fet de ser jueu. Ja. Sí. Necessitem els àrabs, deia ell, els àrabs ens necessiten, no? Això ho deia el 1954. És un crit desesperat, exactament. Necessitar l'altre, no? L'altre ens necessita, no? Convides els lectors a estimar a Víctor Català i dius que sí, que és feminista. Això, si obrim aquest meló... És evident que parlar de feminisme... En tot cas, no li pengem etiquetes. No li pengem etiquetes perquè ella ens demana explícitament que no n'hi posem. Parlar de feminisme en el cas de Víctor Català és un anacronisme, sí, però. És a dir, la quantitat de dones que desfilen per aquella obra, la quantitat de situacions diferents que es denuncien, de violències, etc., i sobretot les reaccions diferents que tenen les dones allà, és bastant impressionant. I cal dir que l'any 1950 Víctor Català escriu un conte en què dos homes parlen de feminisme literalment, un dels quals és molt carca i l'altre entén que hem de tendir a solucions d'equilibri. Abans parlaves de l'altre, parlant de l'altre, per tant, Emmanuel Levinas, el filòsof i escriptor francès, i la idea de l'altre, l'alteritat, es pot no tenir rostre? Amb el sentit que tenen... Levinas, segons Levinas, pots no tenir rostre perquè el rostre és un concepte que no té res a veure amb la cara física. Una cosa és la cara i l'altra és el rostre que parla d'un determinat tipus de relació horitzontal i ètica, diguéssim, com la que estem tenint ara tu i jo, que no té res a veure, per exemple, amb la relació de caràcter religiós o místic, que d'entrada pot ser jeràrquica. Mirar una cara és difícil perquè a la cara hi pot haver un rostre que porta amb ell l'infinit. Sí, és a dir, el concepte d'infinit és un altre dels importants en la filosofia de Levinas i ell l'oposa al concepte de totalitat i d'absolut. Has explicat avui a la xarxa X que busques pis, que aprofitem ja, si vols. Exacte. Bueno, és que... Vam fer la crida més, dic, per això de l'alteritat. Estem a punt de ser víctimes, jo i el meu fill, de la llei aquesta del topall del lloguer, doncs pot ser que això, que al final el nostre pis el lloguin per temporades, que això és un buit legal que crec que s'ha de denunciar. I a més treballes en un altre pis, és un pis tutelat amb persones amb diversitat funcional, que és hi ha un ampli camp d'alteritats aquí, no? Sí, és una feina que fa molts anys que faig i que a més m'agrada molt de combinar amb l'escriptura. Un altre d'aquests de llegir petit és Maurice Blanchot, escriptor, crític literari, intel·lectual francès. És un llibre que tant atrau i captiva com desespera i posa nerviós, o això em fa a mi, dius. Et poses neguitosa, Jean Blanchot? Sí, però m'agrada molt, és a dir, sobretot parlava de Tomàs l'Obscur, que és una novel·la que directament pots no entendre o crec que exigeix molt perquè s'exigeix ella mateixa, no? És a dir, és com una mena d'imant que t'atrau i que et rebutja a la vegada. I m'interessa molt especialment la relació de Blanchot amb Levinas, que són dues persones ideològicament molt diferents, però que van ser capaces d'establir una relació intel·lectual i d'amistat molt profunda. Dius que escriure poesia és un acte de supervivència per Charlotte Delvaux, escriptora francesa. Si Delvaux va poder viure és, entre d'altres, gràcies a les bufetades que li va clavar la Viva durant la tortura del recompte. Paralitzada pel dolor, pel cansament, pel fred, Delvaux va estar a punt de desplomar-se a la neu. I aquests cops al final la van ajudar a retornar. Sí, Club Editor va publicar la trilogia d'Auschwitz de Delvaux i a mi em va semblar molt interessant el testimoni d'una dona. Hem llegit molts testimonis dels camps de concentració, moltíssims, i si bé la solidaritat és present d'alguna manera amb tots aquests testimonis, però en aquest cas d'una manera encara més bèstia, és a dir, van sobreviure gràcies a l'ajuda mútua. Dos noms més, el de Maria Aurèlia Capmany i el de Jesús Moncada. Maria Aurèlia Capmany, no sé, al final, si trobes que ara li agradaria que es fes un recital de poesia de dones, si la subscriuria o no. Aquesta pregunta és molt punyetera, Bueno, dona, però tu te la sabràs respondre intel·ligentment.
Jo crec que un recital de poesia de dones la posaria nerviosa, només de dones, només. A Capmany no li interessa l'essencialisme femení, Capmany, el seu feminisme s'allunya d'això, Capmany no té cap problema a reconèixer allò que ha après dels homes i allò que ha après de les dones. És veritat que ve d'una cultura molt determinada, d'un institut-escola progressista, etc. Però crec que l'incomodaria perquè té un punt d'essencialista que pot excloure altres tipus de feminitats. Sí. I Jesús Moncada l'esmentem perquè dius que és una de les últimes descobertes que has fet, no? Exacte. Tots els llibres són nous fins que un no se'l llegeix. Sí, Jesús Moncada va ser una de les últimes aparicions en aquest llibre i em va agradar posar-li. És un llibre poliamorós, podríem dir? Sí, com tota la literatura. Tota la literatura. Per vincular-ho, Sebastià Parelló, amic, escriptor mallorquí, va dir que quan se sent més adúlter és quan és a dins una biblioteca. Bueno, aquí anàvem, exacte, no cometràs adulteri. Exacte. Escolta, no sé, l'encàrrec que et va semblar, t'hi vas acollir amb aquest manament? Home, l'encàrrec t'he de dir que em va impressionar, clar, perquè jo no entrava dintre els meus plans de vida escriure un llibre amb aquest títol, però bueno, vam pensar que tenia una certa relació amb l'obra anterior, amb la princesa, Sou vos, i potser sobretot amb aquest amor que no és un. Què és l'adulteri? Va més enllà del que seria la fidelitat conjugal, de trencar-la? A veure, l'adulteri històricament i fins i tot a nivell dels diccionaris és la violació de la fidelitat conjugal. El que passa que jo entenc que fragmenta em convida a fer una altra cosa, és a dir, que em convida a pensar, jo que ni m'he casat ni em casaré i que crec que ja estem en pantalles diferents. Expliques que has tingut un tipus de família que no seria la família burgesa clàssica, no? No. No convencional. Poc convencional, sí, he viscut uns anys amb una família, doncs sí, bastant diversa, en el qual hi havia 2 pares, jo i 2 criatures. Però vaja, crec que em conviden a pensar sobre com ens relacionem sexualment i no només amb la diversitat. Crec que el convit és aquest, no? Jo crec que el cor i el cos i el cap sempre en vol més, no? I a partir d'aquí, doncs, és interessant, suposo, de pensar això. Remarques que la Marina Svetaeva diu que qui estima només una cosa no estima res. Crec que és molt difícil, per molt que hi hagi un mandat, per molt que hi hagi càstigs, per molt que hi hagi prohibicions, crec que és molt difícil concentrar el desig i l'amor en un sol lloc. Una altra cosa és que decideixis, i no està bé ni malament, sinó que és una decisió, quedar-te allà, no? Però concentrar-ho només, jo personalment ho veig pràcticament impossible, per això apel·lo a l'Svetaeva. I l'adulteri és com una vena de guarir, la ferida? Aquí feia una comparació, és a dir, analitzava el matrimoni en termes de ferida, en termes d'alguna cosa que estreny, en termes d'alguna cosa que no pot deixar ser del tot lliure, no? I l'adulteri vindria a curar aquesta ferida. Escrius, l'adulteri no només entra de ple en el terreny de la sexualitat, sinó també, i potser sobretot, en l'intercanvi de rols, en el que dinamita comportaments suposadament naturals, universals, essencials, en el de la mobilitat de papers. Sí, perquè entenc que o sigui, l'adulteri el que pot permetre és que ens relacionem de maneres molt diferents, no? Sexualment, a nivell de llenguatge, a nivell emocional, etc. I crec que sí, és a dir, que permet que, i tornant un altre cop a Víctor Català, que el viver d'éssers misteriosos que som nosaltres puguin aflorar i es puguin manifestar de diferents maneres. En el fons, té un punt de democràtic, penso, l'adulteri, i fins i tot pot ser entès com una mena de culminació de l'amor, és a dir, en totes les seves maneres. L'adulteri t'aboca inevitablement a pensar la llibertat de l'amor, del sexe, no? Sí, crec que sí. I la fidelitat creus que ha proscrit? És un terme... No crec que hagi proscrit i crec que és molt interessant fer parlar l'adulteri amb la fidelitat o amb la lleialtat, potser és un concepte que políticament m'interessa una mica més. Lleialtat. Sí. Jo crec que dintre una relació de lleialtat l'adulteri hi pot quebre. I això no vol dir que estigui fent una defensa del poliamor, és a dir, perquè jo totes aquestes aquestes menes de contractes relacionals a mi personalment em fan bastanta mandra, però
però crec que no són accions que es contradiuen. La llengua pot ser transgressora també, no? Sí, podem ser molt adúlters parlant i escrivint. Sí, sí. Molt bé, doncs enhorabona, Blanca. Moltes gràcies. Blanca Llomvidal, amb aquesta doble oferta del llegir petit i escriure sobre literatura i amor i aquest No cometràs adulteri. Moltes gràcies i bona nit. Moltes gràcies, bona nit. Gràcies, Blanca. Gràcies a la Blanca Llomvidal.